jos verda. L'Ingrid té 22 anys i ha acabat els seus estudis d'il·lustració a l'Escola d'Art i Disseny de Sant Cugat. Ha decidit encaminar la seva trajectòria sota el nom de Pidein, pintura decorativa d'interiors. Aquests dies, però, treballen façanes exteriors a l'horta ecològica de Càlçada. Amb les seves pinzellades dóna personalitat i caràcter a l'espai, respectant la imatge corporativa. La intervenció de l'Ingrid va començar després d'una primera fase de disseny on es van establir el posicionament, l'escala i els colors del resultat. Estic redecorant el que seria a nivell estètic i físic l'aspecte d'una empresa perquè des de fora Uh, es pugui visualitzar el que ells treballen i el producte en el qual poden uh, servir. En aquest cas hem respectat el seu, la seva imatge corporativa, que són les empremtes de les verdures. i el que hem fet, doncs ha estat fer-ho a nivell uh, gran, a escala gran, L'Ingrid parteix de la seva vocació de pintora per respondre una demanda real, oferir il·lustracions de gran format. A nivell de mercat, a part de que a mi m'agrada molt més el que seria la, la pintura, a nivell de mercat és, un, és una cosa que pots oferir eh, i té un nínsul, no? És una cosa que pots comercialitzar pel teu propi compte. Eh, un vinil, tot i ser un vinil de qualitat o una impressió a, a la paret, a digital, eh, el, pel mateix preu pots tenir eh, un, un acabat d'una altra qualitat no? i totalment personalitzat i únic, exclusiu per tu. Les seves pinzellades també es poden veure al Gòfix o al Quinetapa, de Cardedeu, a més a més de les llars de particulars que tenen a casa seva un disseny únic plasmat a la paret.